fet us hem convocat per explicar-vos les diferents obres que hem vingut realitzant i que acabarem realitzant en l'any 2018, que és dins el que és el pressupost que ja vam aprovar per unanimitat, per cert, per aquest exercici, i ens semblava important poder-vos-ho comentar ara, que és quan hi ha una part d'aquestes inversions que farem, d'obres, que començarem ja. Primer, hi ha una que ja s'està fent en aquests moments, que és, si recordeu, ja vam començar, estem arranjant les carreteres locals, la que li diem la parcel·lària, des de la Pinya cap aquí, diguéssim, on ens trobem, que és Can Trona, i després la idea és anar continuant fins als Hostalets. Sabeu que a la Vall d'en Bas hi ha, diguem-ne, 3 propietaris de carreteres, un és l'Ajuntament, l'altre és la Diputació i l'altre la Generalitat a través de carreteres. Tot i ser un municipi petitot, tenim un important nombre de quilòmetres propis a banda dels camins, i nosaltres ens vam proposar anar arreglant tot el que és les vies de comunicació locals, perquè ens semblava que els veïns ens ho reclamaven i a més era necessari. Aleshores vam començar l'any passat, si recordeu, des de la Pinya fins a les Olletes i el tram del Veïnat Nou, que això ja està fet des de l'any passat, i per altra banda el que hem fet després d'això ha estat que des de la carretera que va de Cudella, per entendre's, fins a la Pinya també, que és de la Diputació, ens vam posar, i són ells els que s'han fet càrrec de tota la inversió, s'han fet intervencions puntuals a diferents trams per tal d'ampliar en alguns trossos una mica més la carretera, per el tema dels tractors, diguéssim, el fet que hi ha barreja de trànsit, fer un tram de cunetes americanes, i això vull agrair públicament la Diputació, perquè això ho ha fet la Diputació, ho ha arreglat la Diputació, però ens ha escoltat, ens hem sentit escoltat, el diputat responsable, en Carlos Álvarez, i jo crec que això és important dir-ho, no? Perquè tot i que és una altra administració, ens sentim escoltats i ha fet aquest arranjament. En aquests moments, això ja estaria fet, en aquests moments estem arreglant precisament la recta de Can Ramonic, que és la que uneix aquesta carretera que va cap a la Pinya per la part de la Diputació, per entendre's, des de Cudella, i la part que vam arranjar l'any passat. La recta de Can Ramonic l'estem arranjant gràcies a una ajuda del que és el Pla de Camins del Consell Comarcal de la Garrotxa, i en aquests moments ja s'està arreglant. Per tant, diríem que si fiquem una frontera, una línia, més ben dit, de la carretera de Sant Privat cap a la Pinya, hauríem estat arreglant totes les carreteres. I ara, en breu, quan acabi la intervenció a Can Ramonic, calculem en unes 3 setmanes, com a molt un mes, s'iniciarà una altra important intervenció, que serà la parcel·lària pròpiament, que és nostra, que és des del Mallol fins a aquest punt que veieu aquí al darrere de Can Trona. Serà una intervenció molt similar al que vam fer a la Pinya, és a dir, de petits eixamplaments, però petits, no volem fer una carretera grossa, no la volem fer, i per tant de condicionar, a més és un tram molt transitat de la vall, acabarà aquí, i després aquí, just aquí davant a la meva dreta, tenim el trencant de Can Trona que va cap a en Bas, cap a l'Albert d'en Bas, que també és un tram que s'utilitza molt per anar cap al Pal Bolari, cap a en Bas, cap al Cap, etc. I és l'altre tram que podrem fer. Clar, i tot això estem parlant d'una inversió econòmica de només aquest tram de més de 100.000 euros, que assumim directament, i que tenim una petita col·laboració de la Diputació també pel que és les màquines, però ho assumim totalment, i per tant és un esforç important que continuem amb aquesta línia.